El jardí del mandarí va ser creat al segle XVI per un alt funcionari de la dinastia Ming en un espai de 2 hectàrees per procurar un repòs tranquil als seus pares. En el jardí es viu l'harmonia entre les plantes, les roques, l'aigua, els animals i els pavellons. A cada pas que fas, tens noves vistes del jardí. És el típic jardí xinès. El drac vigilant damunt la tanca. T'atures una estona per respirar a fons i observes els bonsais i el reflexe del paisatge a l'aigua. Portes enquadrant l'arquitectura. Contrallums. Vegetació diversa. T'assentes en un banc per descansar i veus els elements del paisatge movent-se en el rierol. Enfoques la vista al fons de l'estany i veus els peixos vermells nedant tranquil·lament. Harmonia entre animals, roques, plantes i pavellons. Drac protector damunt i al llarg de la tanca del jardí. Escultures de pedra naturals. La garsa, símbol de la tranquil·litat. Portes de formes diverses conjugant-se amb l'entorn. T'assentes en un pavelló a reposar una estona i veus el paisatge i núvols reflectits en l'aigua quieta de l'estany. A cada mirada trobem una nova perspectiva. Una paret divisòria interromp el paisatge i no deixa veure el final. En els següents vídeos veurem temes interessants de la Xina.